Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça, visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça, visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça, visca Catalunya! Visca Barça i visca Catalunya!